Hola, hola, hola. Ara, ara. Hola a tothom. Bé, això que us diré ara és entre nosaltres, perquè encara no ha començat la gala. Però bé, em volia presentar. Jo em dic Mariola Dinarès, soc periodista, a la xarxa soc Hola Mariola, i faig un programa relacionat amb els temes digitals al pop-up de Catalunya Ràdio a partir de la una del migdia cada dia, de dilluns a divendres. Bé, us dic que aquesta gala la retransmetrem per streaming, per tant, tot això que fem aquí es pot veure des de tot el món, és a dir, pot veure molta gent i pot veure tothom que es connecti. Per tant, vosaltres sou un element més d'aquesta gala que surti bé. Per tant, ens agradaria que féssiu, o sigui, a fanfàrria, quan us ho demanem, els guanyadors i tot això, ens agradaria que ho féssiu. És divertit perquè els primers premis els donarem en pantalles que sortiran aquí, estaran tots nerviosos i veureu només, quan diem el nom, els que s'aixequen i els que guanyen, no? Per tant, ens agradaria doncs, que aplaudíssiu fort, que féssiu molt de hooligans, no? Perquè la gala així serà viva, xula, emocionant. I d'altra banda, també, en els moments que considereu que és una mica avorrit, doncs intentaré anar molt ràpid, posar molt ritme, com em demanen a la ràdio, no? Però que us diríem que sigueu en silenci. O sigui, no feu molt murmull i si heu de dir alguna cosa al company, ho dieu, però que no acabi sentint-se una gala de nyu-nyu-nyu, val? Vull dir que això ho fareu perfectament. Gràcies per ser aquí. Comencem i m'ajudareu? Sí? A veure com m'ajudareu. Genial. Abans, quan estàveu fent l'escratx, estàveu tan concentrats, però ara ja no és el moment de la concentració, és el moment de deixar-vos anar. Per tant, espero que us ho passeu molt bé. Senyores i senyors, la cerimònia és a punt de començar. A diferència d'altres actes, aquí us preguem no apagueu els telèfons mòbils. Ens encanta l'aprenentatge augmentat, enriquit, vitaminat amb l'ús efectiu, contextualitzat i significatiu de la tecnologia. Ara sí, us donem la benvinguda a la novena edició dels M-School Student Awards 2022. Si us plau, rebem amb un fort aplaudiment a Mariola Dinarès. Genial! No sé si ha estat millor la presentació o els aplaudiments, però això ja m'omple d'energia per començar. Benvinguts, quina presentació. De fet, aquest aplaudiment que m'heu fet, jo crec que, mira, no tinc prou força per fer-vos, però vosaltres sou els qui us hauria d'aplaudir en massa. Us mereixeu un fort aplaudiment. La vostra creativitat, la constància, el treball en equip,
us ha dut fins aquí on som avui. Tampoc ens cansarem d'agrair només començar als centres educatius, als docents, per motivar l'alumnat, integrar les competències, les habilitats necessàries per seguir revolucionant el món digital. Us heu passat el curs rumiant, creant, cooperant, aprenent i sobretot transformant el món des de les vostres aules. Gràcies, i aquests premis només volen fer brillar el vostre esforç i la vostra capacitat. Us estàvem dient que no deixeu el telèfon mòbil, perquè veieu que hi ha un hashtag, una etiqueta, que és M-Schools Student Awards. Ara sí, tot controlat. Doncs aquest és l'etiqueta, aquest és el hashtag pel qual doncs podeu compartir fotografies, imatges, alegria, a través d'Instagram o del Twitter de les vostres xarxes. Bé, tenia moltes ganes de retrobar-vos, no? Perquè després d'aquestes etapes tan estranyes, ja veureu que aquesta edició és molt especial. Des de l'M-School hem fet el possible perquè aquesta gala tingui un format híbrid. I com va això? Doncs molt fàcil. Crec que estrenem com una etapa d'híbrid, no? Us ho explico. Des d'aquí, des de l'espai La Salle de Barcelona, mantenim el format virtual, emetent en directe per tots aquells que ens seguiu des de casa o des d'on sigui, especialment per les modalitats de Mobile History Map i App Education. Per cert, no vedeu que en una estona els que ens esteu mirant en streaming connectarem amb vosaltres des d'aquesta fantàstica pantalla que cada any ens acompanya. Bé, molta atenció perquè aquí ve la gran novetat d'aquesta edició 2022. Hem incorporat la presencialitat d'una de les modalitats, el Hackató de Scratch Challenge. Va, feu soroll perquè sou aquí. Mireu quanta gent que hi ha. És molt emocionant, però també ha estat molt emocionant. He passat per la sala fa una estona. Més de 100 alumnes repartits en 39 equips. Heu treballat en un nou repte de programació en Scratch, dividit en dos nivells, el nivell inicial i el nivell avançat. Us hem proposat crear un programa on l'objectiu era crear una amanida amb fruites i verdures. Heu estat moltes hores batallant amb l'amanida i, per tant, un menú ideal per un dia tan calorós com avui. En una hora i mitja heu col·locat fantàsticament els ingredients fent la vostra pròpia creació. I jo he mirat una mica de reull tots aquests plats i he de dir que sou uns xefs magnífics cuinant amb programació Scratch, que no és qualsevol cosa. Bé, a més, el repte va estretament relacionat amb un dels punts de l'ODS, els objectius de desenvolupament sostenible, que això encara doncs és un plus més, concretament amb el punt 12 que vella per garantir modalitats de consum i producció sostenibles. Teníeu diversos reptes i la veritat és que veurem avui quins són els premiats i els finalistes. Bé, enhorabona a tots els equips que heu arribat fins aquí. Entre Mobile History Map, App Education i Scratch Challenge sumeu 76 projectes, que són molts, es diu molt ràpid. Un aplaudiment per als 76 projectes. Però també hem de felicitar a tots aquells equips i projectes que no han arribat fins aquí, fins al final, però que també han treballat i han après com ningú durant aquest curs, no? També, va, un aplaudiment també pels que us ho han treballat. Bé, fins aquí culmina la feinada de tot un curs a través del programa M-Schools, impulsat des de la Fundació Mobile World Capital Barcelona, amb la col·laboració de la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona i la GSMA. Però res acaba aquí, ja ho sabeu, això acaba de començar. Aquí és on comença la revolució digital que heu impulsat des de les aules. Comencem ja a repartir premis i compartir aquesta emoció. Però abans ens necessitem un tret de sortida. Necessitem com algú que ens digui, que ens empenyi a començar, i aquesta persona és el CEO de GSMA, John Hoffman. I'd like to welcome you to the 9th edition of the M-Schools Student Awards. The GSMA is proud to participate in the M-Schools program, an initiative of the Mobile World Capital Barcelona, in partnership with the Generalitat de Catalunya and the City Hall of Barcelona.
And I would like to thank all of our partners and colleagues for making M Schools possible. This year, over 600 contestants from more than 100 schools have made it to the finals, all with some very, very, very fine projects. Most of these projects address important issues around sustainability, society, and we've seen some very innovative ideas, in particular around climate action, refugee assistance, gender equality, mental health, and well-being. So congratulations to all the finalists for your great work and amazing ideas. This year, we're back to a physical event combined with a virtual component, both through our online exhibition halls and our online streaming of the main activities today and over the past week. I'm happy to see that we have all our Scratch Hackathon participants in the auditorium today, a young crowd of coders who have a bright future ahead of them. Keep up the coding. I'm very excited to see who the winners will be. And a big thanks to all the 30 judges who have reviewed the projects. And of course, good luck to you all. Bé, ara escoltant el John Hoffman, jo que vaig al Mobile World Congress des de la primera edició aquí a Barcelona, m'estic imaginant i estic pensant, projectant-me al futur, que potser alguns dels que esteu aquí, no sé, estaran presentant coses, no? Al Mobile World Congress Barcelona, imagineu-vos. Jo crec que sí. Jo crec que sí, perquè amb tot el que feu, i a més que és un congrés que cada vegada no només és el mòbil, sinó que és ja de les nostres vides digitals. No? Bé, moltes gràcies. Ara sí, arrenquem aquesta nova edició dels M School Student Awards presentant-vos la modalitat de Mobile History Map. Bé, són els projectes que heu desenvolupat i compartit a la plataforma digital Mobile History Map, una web i una aplicació de georreferenciació que promou el treball per projectes i l'aprenentatge a servei i amb el qual hi podem interactuar. M'encanta aquesta opció que permet descobrir llocs brutals. He anat seguint una mica la feina, jo sóc curiosa de mena, i la veritat és que hi ha projectes que he pensat, això és professional total, us ho havia de dir. El que més m'agrada és que de forma col·laborativa, entre tots, fent equip, no només heu explorat el vostre entorn, els que ho heu fet, sinó que ens heu descobert racons fantàstics dels barris, dels municipis, de les comarques. Heu demostrat que, a més, a banda d'això, de descobrir aquests llocs, domineu formats de text, d'àudio, de vídeo, models 3D fins i tot, jocs de preguntes, jocs de pistes, jocs de caça tresors. És a dir, que heu fet servir i heu fet un munt de coses relacionades amb això. Els voleu saber ja els premis? Perquè clar, direm quins són els premiats, però què s'enduran aquests premiats? Va, feu un UE perquè us presento el Digital Creator Kit. Que, en què consisteix el Digital Creator Kit per a cadascun dels centres de projectes guanyadors? S'emportaran primer, hi haurà dos guanyadors de projectes de primària, dos de secundària, dos de centres de formació d'adults i una menció especial a la sostenibilitat. Va, el Digital Creator Kit té un mòbil 5G amb càmera d'alta gamma 4K, un trípode per equip de gravació, set de cromes i estructura de suport, conjunt d'il·luminació professional, micròfon direccional professional. Doncs ja coneixeu aquest kit, el Digital Creator Kit, que mira, permet fer tot el que vulguis en digital. Va, doncs això és aquest tros de premi i ara anem a saber quins són els premiats. Ganes de veure cares, gent com nerviosa en aquesta gran pantalla. Connectem amb els equips finalistes del Mobile History Map en la categoria de primària. Mites, ja són aquí, mireu com us saluden. Són Escola Minyons d'Urgell, Escola Sant Jordi, Mestre Ignasi Peraire, Badruna Ripoll i Zer Vendavall. Són tots els finalistes. Un aplaudiment per tots d'ells. Aquests projectes finalistes us conviden a descobrir els escenaris més sostenibles. Segons l'ONU, podem trobar, per exemple, un Mario Bros que ens ajuda a salvar el fons marí de l'Ametlla de Mar, mapa amb històries i llegendes de Catalunya, ruta pels oficis de Ripoll i mapes per descobrir l'entorn de l'escola. No? Gràcies per aquesta feinada que ens ha ajudat a descobrir totes aquestes coses interessants. Anem ja
els premiats en aquesta primera categoria. Escola Sant Jordi pel projecte Mario Bros salva la Posidònia. Mireu com salten. Escola Vedruna Ripoll pel projecte La ruta dels oficis de Ripoll. Un aplaudiment ben fort. Moltes felicitats. Boníssim. El gimnàs, a l'aula, tots emocionats. Doncs mira, recordeu que us endueu un fantàstic Digital Creator Kit cap a la vostra escola i moltes gràcies també a tots els que han participat en aquesta categoria. Venem als premis MQM de secundària. Això, mira, és xulo, això de repartir premis i veure que la gent està emocionada és com una il·lusió, no? És com tot bé. Bé, en aquest cas us presento el SEC Fantàstics Equips Finalistes, que ara veureu. Es pot dir... Bé, de fet, m'encanta molt això de repartir premis. En aquest cas és en pantalla, però la veritat és que m'esteu ajudant molt a fer que aquesta gala sigui emocionant, no? Perquè ara connectarem els finalistes del Mobile History Map de secundària. Com veieu, ara no són només 4, sinó que seran només 7. I la veritat és que estem aquí a punt d'entregar-los. Bé, hi ha diverses categories, les cratges al final, però anirem molt ràpid. I no sé si algú... mira, ja està a punt. Tenia una pregunta per fer-vos, després us faig una pregunta. Molt interessant. Aquests són els 7 finalistes, són les 7 escoles. Ja veieu que quan vaig dir el nom ja podeu intuir quins són. 2 projectes de l'Institut Escola Mare de Déu del Portal, Institut Terres de Ponent, Institut Ciutat de Balaguer, Institut Altiler, Vedruna Cardona, Vedruna Prats de la Carrera. Un aplaudiment per tots els finalistes. Entre aquests projectes hi trobem mapes amb punts sostenibles i respectuosos amb el medi ambient situat a la Terra Alta, intercanvis culturals internacionals connectant Catalunya i el Canadà, georreferenciacions amb equipaments esportius de Mollerussa, viatges pels sotabalcons de Balaguer, masos històrics de les franqueses del Vallès, tradició popular amb els gegants de Cardona, que m'encanta, no? Perquè és el digital, però recuperant un munt de tradicions, concursos relacionats amb les abelles, on l'única cosa que hi pica és la curiositat. Per tant, moltíssimes gràcies a tots per l'esforç i la generositat i per també aquesta creativitat d'aquestes idees. Els guanyadors, els 2 centres guanyadors són... Escola Vedruna Cardona pel projecte Cardona Terra de Gegants. Escola Vedruna Prats de la Carrera pel projecte Em pica la curiositat. Aquest moment. Enhorabona a tots i també als finalistes. Mira, gairebé que us poseu a ballar, eh? Gairebé. Hi havia unes que semblava que anessin a fer reggaeton i tot. O sigui, estan emocionadíssims, no? És boníssim. Em quedaria mirant tota l'estona les escoles així tan alegres. Moltes felicitats. Aquest aplaudiment és per vosaltres. Recordeu que us emporteu un kit estupendo amb el mòbil 5G, amb càmera d'alta gamma 4K, amb trípode per equip de gravació, set de cromes i estructura de suport, conjunt d'il·luminació professional i micròfon direccional professional. Amb tot això, enhorabona a tots els centres finalistes. Jo ja encarrego un Digital Creator Kit per mi, ja m'agradaria, i estaria bé, no?, que repartissin per tothom, estaria molt bé tenir això. Va, doncs continuem amb aquesta categoria, amb la MHM, el Mobile History Map, però ara anem als 5 finalistes, els guanyadors de la modalitat de Mobile History Map, coneixent els finalistes de la categoria d'adults. A veure si també cridaran tant com els altres. CFA Arquitecte Jujol, CFA El Clot, CFA Les Bernardes, CFA Sant Feliu i CFA Sant Cugat. Bé, enhorabona ja per tots els finalistes, només començar. I, de fet, en la vostra categoria hem pogut interactuar amb projectes tan originals com han fet mapes relacionats amb el redescobriment del canal de la Infanta,
que és un canal d'aigua històric del Baix Llobregat, rutes pels punts, és impressionant totes les coses que s'han fet, rutes pels punts amb la vegetació més diversa del barri del Clot de Barcelona, una ruta per Sal a Girona, geolocalització de murals sobre cistellers, un viatge per la història de l'Hospitalet de Llobregat o també descobrir tots els racons del monestir de Sant Cugat del Vallès. Per tant, molta aventura també en aquesta categoria. I atenció, perquè en aquesta modalitat hi ha dos equips que s'enduran un fantàstic Digital Creator Kit i els guanyadors són... CFA Sant Cugat pel projecte El Monestir de Sant Cugat i CFA Arquitecte Jujol pel projecte Redescobrint el Cabal de la Infanta 200 anys després. Enhorabona als guanyadors d'aquest kit. Mira, mira, veus? Jo deia reggaeton, però algú ha fet aquí una conga també. Molt bé, molt bé. Enhorabona amb aquesta alegria. Moltes felicitats, no, per redescobrir-nos gràcies al Mobile History Map aquests racons tan bonics del nostre país. Bé, recordeu també d'altra banda, us he de dir que els projectes estan tots, els podeu consultar a la plataforma d'Emschools, també a la plataforma directament d'Emschools podeu saber tot això que us dic, perquè ara estic dient tots els detalls i potser us ve de gust descobrir una mica més. Aquest any, per cert, hi ha una cosa diferent en aquest cas. Des d'Emschools hem volgut que el Mobile History Map, aquesta categoria, serveixi per visualitzar les vostres accions i projectes amb vocació de servei comunitari ambiental per contribuir a millorar el vostre entorn, a la conscienciació de la vostra comunitat i a proposar doncs, accions sostenibles, promoure bons hàbits, pel que fa a les tres R's principals, no? Reduir el consum, reutilitzar productes i materials i reciclar els residus. I ara dic que hi ha una cosa més que no havíem acabat, perquè volem entregar una menció especial a la sostenibilitat a... Es pensaven que havia acabat i ara s'emocionaran un. L'Institut Escola Mare de Déu del Portal pel projecte La Sostenibilitat a la Terra Alta. Això no s'ho esperaven, eh? Menció especial pel vostre projecte. Home, però animeu-vos una mica, animeu-vos una mica. No sé, feu una onada, feu una onada. Va, feu una onada. Un, dos, tres, va, up. Això va amb retard, a veure si va molt amb retard. Un, dos, tres, ja. Molt bé, molt bé. Enhorabona, enhorabona. Han fet una onadeta. Una onadeta. Bé, va, seguim. Ara ja hem entregat tot amb aquesta, diríem, aquest bonus track, que era la menció especial. Doncs per aquest projecte de l'Institut d'Escola Mare Déu del Portal. I ara seguim amb la nova modalitat App Education. Bé, en aquesta modalitat heu creat i desenvolupat aplicacions mòbil durant el curs. Què vol dir, què cal dir de les apps? Doncs que, de fet, aplicacions i solucions tecnològiques en necessitem i bé per la nostra vida diària. Les vostres aplicacions mòbil han ajudat a construir una societat més justa i avançades. Alerta, heu proposat solucions a problemes reals que tenen com a punt de partida els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides, tota una revolució en l'aprenentatge a l'aula. De fet, el lema d'aquesta edició és Junts aconseguirem, tres punts, no? I aleshores doncs, fer volar la imaginació, i s'enfoca en la idea que treballant en equip podem resoldre problemes compartits i trobar-hi solucions innovadores. Els que esteu aquí a l'auditori ho sabeu molt bé, perquè per fer tot això que heu fet d'escratch necessitàveu coordinació entre els equips i entre vosaltres. Per tant, és molt important no anar en plan individualista, sinó anar a compartir. En aquesta modalitat hi ha una única categoria corresponent als nivells educatius a qui va dirigida la proposta, tercer i quart d'ESO, batxiller i cicles formatius de grau mitjà i superior. Bé, molta atenció perquè aquesta paraula, ara aquesta pantalla, o sigui, heu vist gent, ara veureu, o sigui, molta gent, perquè s'omplirà amb els 21 finalistes d'App Education. Va, agafo aire, que els he de dir tots. Va, Institut Valerià Pujol i Bosch, dos grups de l'Institut Bernat Metge, vam esperar un segon perquè això és un segon. Quatre grups de l'Escola Joan Pelegrí, els veiem. Institut Sant Just, Col·legi Immaculada Concepció,
tres grups del Col·legi Sagrada Família, Institut, podeu aplaudir si voleu, eh? Institut Antoni de Martí Franquès, Institut Car Sant Cugat, Institut Ernest Lluc, Col·legi La Vall, Institut Manuel Carrasco i Formiguera, Institut Escola Portal Batea, Institut Dolors Mallafré i Ros, Institut Pere Alsius, Institut Quatre Cantons. Ara sí, un aplaudiment per tots. Clar, doncs són, tots ells són finalistes, han treballat en aplicacions que no només són útils, també transformen la societat. Des d'aquí us fem arribar tota la nostra admiració. Han treballat amb coses també molt interessants, aplicacions per accedir al món laboral, per fomentar el comerç local, per millorar l'autoconeixement personal, que treballen amb l'autoestima o d'altres que posen el focus en les minories. Però això són només alguns exemples. Va, molta atenció, que estarem a punt de conèixer quins són els guanyadors. De fet, algunes d'aquests guanyadors han fet aplicacions també per una societat més justa, sana, participativa i més lliure. Imagineu-vos. Va, molta emoció, perquè és el moment clau per saber els premis per als equips i centres dels equips guanyadors. Atenció, són aquests. Institut Valerià Pujol i Bosch pel projecte AJOB. Col·legi Sagrada Família pel projecte Eco Charger. Escola Joan Pelegrí pel projecte Mood Garden. Institut Bernat Metge pel projecte Estressant. Són els guanyadors, i sabeu què guanyeu? Que això no ho hem dit, ara us dic quin és el premi. Un telèfon mòbil 5G per cadascun dels alumnes, dels membres de l'equip. Oh, mare meva! Això ja teniu, un mòbil per cadascun dels membres de l'equip. Un Digital Creator Kit per cadascun dels centres de projectes guanyadors i que conté el que ja coneixeu, no? No sé si cal que ho torni a dir, van. No ho dic, no ho dic, perquè si no fa molta enveja. Però bé, en aquest cas, ja heu vist, això del mòbil us ha agradat, oi? Això del mòbil, que et donin un mòbil. Sí, no? Bé, enhorabona i gràcies també a tots els equips finalistes. El nivell era i és molt alt i, per tant, hi ha molt de talent. Heu presentat propostes tan potents i especials que ara, una altra sorpresa, el jurat ha considerat oportú otorgar unes mencions especials, tres mencions especials, a millor pitch, millor programació i menció a la idea més innovadora i amb impactes ODS. Per tant, la menció especial a millor pitch és per Escola Joan Pelegrí pel projecte Academ. La menció especial a millor programació és per Institució La Vall pel projecte Newton. I la menció especial a la idea més innovadora i amb impacte ODS és per l'Institut Dolors Mallafré i Ros pel projecte Vacàncies. Enhorabona a tots! Bé, moltes felicitats per aquestes mencions també, que no s'ho esperàveu tampoc. Per tant, ja anem a la modalitat d'escratch. Aplaudiment! Ara us toca a vosaltres, els que esteu aquí presents. Estem fent una gala, la gala dels M-School Student Awards. Aquest any és híbrida, l'any passat va ser virtual 100%, però ara ja anem endavant i podem estar connectats amb un munt de llocs de Catalunya, però també som aquí tots junts amb els que han estat durant el matí treballant de valent, el torn dels alumnes que domineu el llenguatge Scratch, aquest llenguatge de programació que permet crear històries interactives a través del joc i l'experimentació. I pels que no conegueu l'Scratch, que ens estigueu seguint en aquest streaming que es pot seguir des de qualsevol lloc del món, doncs bé, gràcies a l'Scratch es desenvolupa el pensament computacional i les competències digitals dels alumnes. Per tant, en sabeu ja una mica més. Durant tot el curs ens heu demostrat que sabeu treballar en equip, que teniu esperit crític i que amb creativitat i sent molt tossuts podeu solucionar
tots els reptes que se us puguin plantejar, no? Heu demostrat durant el curs i també aquest matí quan se us plantejava aquest nou repte d'Scratch que consistia en cuinar una amanida ben sana. Què supereu aquesta nit? Amanida! No, no digueu pizza! Bé. Ja he vist algú que estava com amb una síndria, posava amanida... No? Hi havia una síndria, no? Oh, que sí? M'ha vingut ganes, amb aquesta calor, dic, mira, està posant una síndrica, jo quan arribi a casa me la menjo. Bé, ja m'enteneu, cuinar-la amb programació Scratch, no? Que també és un joc de paraules que, bé, ens agrada. Bé, heu demostrat ser uns Scratchers molt hàbils, el jurat s'ha fixat en aspectes com l'autonomia, el treball en equip, la comprensió del repte i el nivell de compliment del repte. Per tant, a l'hora de valorar-vos i de dir els premis, el jurat s'ha fixat en aquestes quatre coses. I per entregar aquests premis, evidentment, no caldrà la pantalla, no cal que connectem amb lloc perquè sou aquí. Ja que us tenim aquí, i com que fa massa estona que estic jo molt sola damunt l'escenari, demanaré doncs, que pugin dues persones importants per fer aquesta entrega. I quan diguem el vostre nom, el que heu de fer és... cada equip que estableixi qui pot ser el portaveu del seu equip, res, li farem un parell de preguntes, però molt fàcils, vull dir, només de com ha anat, i per tant, que pugeu, us farem un parell de preguntes i després doncs, recolliu el premi. Silenci, silenci. Però com que jo vull que m'expliquin alguna cosa més dels M-Schools i que m'ajudin en aquest moment important, m'agradaria que pugessin amb mi a l'escenari el director d'M-Schools de GSMA, l'Albert Forn, i també l'Anna Albalat, que és subdirectora general de Recerca i Cultura Digital. Endavant. Hola, Anna, benvinguda. Bé, m'agradaria només començar a preguntar-te com creus que aquest projecte que estem explicant... Volem que quedi la pantalla entremig. Bé, no, és per l'streaming, bàsicament. No, Anna, com creus que aquests projectes com els aquests que estem aquí vivint, com M-Schools, pot afavorir el futur de tota aquesta gent que tenim aquí avui? Doncs el que heu fet avui és el que fareu tota la vostra vida a nivell personal i a nivell professional. Heu agafat un repte, l'heu analitzat, heu comprès què és el que havíeu de fer, no?, per solucionar-ho, i poc a poc heu separat tot el problema que teníeu endavant en miniproblemes, afrontant cada un i prioritzant què era el primer. No? Doncs això en la vida serà així. Ho haureu de fer també en equip, com avui, no?, amb col·laboració dels vostres companys, perquè així el que no té una idea té una altra i entre tots ho fem millor. En pensament crític, perquè no volem tampoc ni malmetre a nosaltres, ni els nostres companys, ni el nostre planeta. No? I, finalment, amb creativitat, perquè al final tots vosaltres heu resolt un repte i cadascú ho ha fet de forma diferent. Tots són respostes vàlides, però tot, quan més creativitat, tots sabem que millor és la solució. Així que felicitats, perquè el que fareu avui ho fareu tota la vida. I també heu tingut la sort de que els vostres profes han estat al vostre costat des del primer dia de curs fins a l'últim avui amb vosaltres. Així que un aplaudiment. Genial, Anna. I d'altra banda, Albert Forn, a mi m'agradaria, ha fet referència als docents, no?, als mestres, als professors. Clar, si ara algú està connectat a l'streaming i diu jo voldria que el meu centre també s'apuntés a l'aventura d'M-Schools, què hauria de fer? Doncs és ben fàcil, mschools.com, això és la primera cosa que puc dir. Però a més d'això hi ha dues realitats. La primera, que és enguany, és la novena edició d'aquests premis, per tant portem 9 anys recolzant els docents amb aquest tipus de projectes, i per tant l'any que ve serà la desena edició. La desena edició portarà sorpreses. Per tant, ja us animo a que a la desena edició us apunteu tots, perquè l'any que ve serà encara millor que aquest. Això d'entrada. I segon, també us animo molt a tots els docents, els que estigueu participant tant aquí com a l'streaming online, que aneu a la plataforma mschools.com o a la web del departament d'xtech.cat i veieu allà totes les opcions que teniu de cara a apuntar-vos a projectes com M-Schools i també tota una sèrie de continguts nous que hem llançat recentment. Per tant, si heu estat a la web però no l'heu vist en els últims mesos, torneu a anar-hi, perquè hi ha molts continguts nous al voltant de com fer la docència, d'exemples de companys vostres d'aula i d'altres països que podeu explorar i aprendre per ajudar-vos també en el vostre itinerari, no? Que prou patiu ja aquests dies i amb aquesta calor i en aquest final de curs. Doncs felicitats a tots. Bé, doncs ara
Aquest UE segurament el fareu més emocionats perquè seran premis que seran per algú de vosaltres que esteu físicament aquí, no? Els premis per als equips i centres participants en la fase final consistiran: tots els finalistes guanyen un campus de programació 20 hores presencial online a Codelearn. UE! Per a cadascun dels centres de projectes guanyadors, un pack de robòtica educativa per al centre. Per tant, comencem amb els 24 equips finalistes de primària. Ara anunciarem els guanyadors i, com us deia, els entregarem un a un, ben fàcil, pujareu aquí i l'Albert Forn i també l'Anna Albalà us farà entrega d'aquest fantàstic guardó, no? Quina emoció! Jo no els sé els guanyadors, és a dir, que haurem d'esperar que surti en pantalla el nom del guanyador. És també per mi una sorpresa. Per tant, guanya! Ué! El gos feliç, Escola Arrels 1, qui sou? Ué! Enhorabona! A la segona fila. Un aplaudiment. El gos feliç. El gos feliç guanya primer premi de Scratch. Mira, que us faran una pregunta allà amb el micro. Qui és? Vols parlar tu? Va, mira. Com et dius? Com et dius? Kim. Kim, explica'ns una mica com ha anat aquest matí. Bueno, al principi estàvem nerviosos, però quan hem vist que ens anava sortint bé, doncs ens hem ficat ganes i ho hem superat bastant bé. Presència del teu equip, com us diuen? Pau i Núria. Voleu que us facin una onada al públic? Sí. Va, va, que comenci per aquí la onada. Enhorabona! Gràcies. Que bé, que bé. Va. Ai, quina emoció. Ja respiro, ja com una energia aquí de... Dona, que queda nervis, eh? Va, Albert, anem a l'altre? Som-hi. Pantalla! Escape Room, rescat a la vareta, Escola Busquets i Ponset. Venen cap aquí uns altres premiats a l'Scratch. Recolliu el diploma i ara l'Albert i l'Anna. Expliqueu-vos qui sou. Hola, hola. Felicitats, guanyadors. Va, presenteu-nos qui ets tu i qui són els teus companys. Bueno, jo sóc Àlex. Laia. Sofia. Va, i què heu fet vosaltres? Què us ha costat més? Bueno, com... Ah, molt fàcil, molt fàcil, no? El que heu fet avui, eh? Molt fàcil per no, tu. No, no, ha costat. Hem tingut moments complicats a l'hora de fer les coses nosaltres sols, però en general bastant bé, no? Sí. I qui són aquells dos que us acompanyen, que han pujat a l'escenari? Bueno, aquest és el nostre professor, el Rubén de Mates, no, i cap d'estudis al centre, i... Ho fan bé, ho fan bé? Ens sí, fan bé? Sí. Molt bé, doncs una cosa per tots. Va, un altre guanyador. Ja en tenim dos. Un altre guanyador que apareixerà ara en pantalla. Computers Yama! Escola Dolors Martí Badia. A vosaltres. Va, el teu nom i els dels teus companys aquí. Em dic Ivet, ella es diu Roc i ell Unai. I ella? I ella, i ella Melania. I és la nostra professora de música i de sketch. Oh, quina combinació, la més maca, no?
trobo música i scratch, mira. Jo vaig entrevistar una noia que també feia això, cosa de tecnologia amb la música, té molta relació. Bé, escolta, i digue'ns què ens ha costat. No sé, Albert, vols fer alguna pregunta? Jo estic aquí amb el preguntona, sí, però... Sí, sí, jo voldria saber, escolta, això d'escratch us ha agradat o no? Sí. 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 La sinceritat. Sí. I per què ho feu? Perquè ens ha agradat. O perquè us han liat? No? No, tenim al col·le, això. Ah, molt bé, perfecte. No, clar, el tema és, us ho heu passat bé mentre ho fèieu? Sí. Doncs ja està, aplaudiment. Enhorabona per el premi. Ja hem donat 3 premis, ja podeu baixar de l'escenari. Moltíssimes gràcies i enhorabona als guanyadors. I ara queda un quart... Hem donat ja 3, un quart premi, que sortirà en pantalla ara el fantàstic camí de l'inquilí de l'escola La Parellada. Que contents que estan, guanyadors. Va, endavant. Ja marxen. Sí, que estan fent estilismes, estan posant la gorra, la samarreta, per sortir dalt de l'escenari. Molt bé, enhorabona! Molt bé. Explica'm qui ets i el teu equip, qui sou. Jo sóc el Marcel i ell és l'Oriol. L'Oriol volia dir ell, l'Oriol. Deixa-li el micro, que volia dir l'Oriol. I jo sóc l'Oriol. Molt bé. I qui us acompanya també aquí dalt? Què? Hi ha algú altre aquí dalt? Ah, és l'Hugo, el director del col·le. Molt bé, deu ser important, no? Suposo. Sí. Molt bé. Albert, pregunta'ls i coses d'escratch. Escolteu, vosaltres sou molt trapelles? Depèn del dia. Depèn del dia. I quan poseu a fer escratch, feu trapelleries o feu escratch de veritat? Fem escratch de veritat. Ah, perquè està el director mirant, no? Una cosa, la pregunta és... Aquesta amanida que heu fet per escratch, vosaltres us la mengeu? Us la menjaríeu, la que heu fet? Potser. Home, sí, no? Sí. Ets de menjar amanida molt, oi? No. Bé, no, s'ha anat a menjar, de fruita i verdura. Moltes gràcies i enhorabona pel premi. Bé, anem a conèixer els 15 finalistes, escratxers finalistes d'ESO. Atenció que anunciarem el nom dels 3 guanyadors i ho farem com abans, no? Si diem el nom del vostre centre, veniu aquí dalt, us aplaudim i recollireu. Per tant, anem al primer guanyador. Recycling Disaster de l'Institut Joan d'Àustria. Felicitats. Enhorabona per al premi. L'Albert Forns us dona el... No, veniu més, una miqueta més cap aquí, aquí al costat anava, del vostre home. Anava disparat al micro. Eh? Sí, ell volia... Va. Doncs digues, mira cap aquí. Em dic Eloi. I jo Iger. I qui més? És que clar, pobra, no digues... Digue tu. I l'Àngela, la nostra profe de tecnologia. Profe de tecnologia, molt fan sí. Els profes de tecnologia. Evidentment. Bé, doncs explica'ns una mica com ha anat aquest matí. Us heu posat molt nerviosos? No, ho hem fet amb calma i ha sortit bé. Sí. Tu se't veu una mica calmat, no, en general? Sí, bueno, estic una mica nerviós. No, però ara estàs nerviós? Sí. Doncs no, estàs fent molt bé. Sí. Quina ha sigut la dificultat de l'escratx d'aquest matí? Què era més difícil? No sé, els reptes extres que hi havia per fer, sí, és el que més ens ha costat. Doncs res, vols fer alguna pregunta, Albert? No, Anna? Bueno, a l'Anna, potser també vol preguntar. Sí, fem molt bon equip. Molt bé. És que és veritat que és important això d'entendre'ls. Enhorabona, un aplaudiment. Anem a un altre dels guanyadors. Elivier Green Planet, Institut Joan Brossa. Quins crits. Que bé, enhorabona.
Home, a mi em fa especial il·lusió quan veig dones, eh? Us ho he de dir, o sigui, això ho haig de dir. No, en el tema tecnologia, que ens agrada, no?, que hi hagi cada vegada més dones que ho facin. Enhorabona, felicitats. Ens presenteu l'equip i qui sou? Hola, jo sóc Lu. I jo sóc l'Eric. I ella és la Maria, la professora de tecnologia. Molt bé, perfecte. Mira, veus, una dona professora de tecnologia. Molt bé, un aplaudiment per ella. És molt important, això. Pas, ui, és que esteu tapant molt el pobre Albert i l'Anna, que estan aquí darrere, però va, fer-los algunes preguntes. Bueno, què fa cadascú de l'equip? Doncs, bàsicament, jo sóc com més la programadora, per dir així, i ell dona idees i ens ajuda amb la creativitat. Molt bé. Ah, clar. Sí. Això està bé, és un bon complement, no? Un que programa i l'altre és més el més creatiu i les idees. Han d'haver-hi equips multidisciplinars, de cadascú aporti el millor de cadascú. Moltes gràcies, felicitats, un aplaudiment. I queda un altre dels guanyadors, no? Jo crec que m'he descomptat, els hem dit i els tres? Ah, falta un, oi? Val. Jo ja ho he pregut. Clar, com que no ho tinc escrit això, estic improvisant. Doncs va, anem al guanyador, Neteja Edifici Institut Vilaseca. Felicitats. Realment, ara quan pugeu, me n'estic adonant que heu fet servir molt el vostre cap, eh? Durant tot aquest matí, perquè déu-n'hi-do el que heu treballat. Qui sou? Qui sou? Jo sóc el Marc. Jo sóc el Quim. Alicia. I el Pep. Doncs bé, i com us ha anat aquest matí? Sembla que bé. Però no us esperàveu que us premiaríem? Quan he dit el segon ja no. Ah, per què? Per què? Perquè quedava un i pensàvem que... Bueno, pensàvem que ja quedava un i ja no quedaven tantes oportunitats. No s'ha tirat la tovallola fins al final, eh? Això és una gran lliçó, eh? Sí, sí, sí. Per tant, encara esteu més contents, no? Sí, sí, molt contents. Ja anàveu a aixecar i marxar, sí, no? Sí, pràcticament. Doncs va, felicitats. Bueno, que veniu acompanyats, ens heu presentat qui són. Sí, sí que els hem presentat. Els nostres, la nostra professora de tecnologia i un acompanyant. Bueno, que bé, doncs. És el, bueno, és escolar de robòtica, el Pep, el que dona la classe. Molt bé, molt bé. Mira, m'agrada perquè els profis volen... A veure què diu, no? Bé, doncs va un aplaudiment a tots, tant als alumnes com als docents. Bé, i doncs això són, aquests són els premis que hem donat. Moltíssimes gràcies a tots dos. Jo perquè estic aquí anant posant-li ritme a la cosa, però si pensem bé el que representa això que estem fent, és bastant importantet, no? Vull dir que ara que tot va en digital, que ja amb aquestes edats es puguin fer això, Albert, i que us pugui donar aquesta ajuda de M-Schools, és important. I tant, i tant. I a més l'Anna ho sap bé, que hem treballat molt en aquest projecte i porta molts anys també. Sí. Primer com a docent en un centre i després en el Departament d'Educació. Però bueno, és importantíssim no només que puguem fer coses com aquestes, sinó que puguem transmetre a tota la comunitat que això és important i que s'han de posar les piles, que han de participar, que han de fer aquest tipus de projectes perquè són els que donen ànima, donen futur i, com deia l'Anna, preparant tot el ventall d'habilitats que necessitaran de cara a futur. Sí, això que deies, no, del tema de l'equip, no? És molt important perquè al final tots els projectes que estan dins de M-Schools, bueno, el seu punt fort és que treballen en equip, que cadascú a vegades té rols diferents però que cadascú d'ells aporta el millor d'ells i que a poc es van entrant d'altres coses que si no no les tocarien i que hi van entrant, no? I això és molt important. Esperem que us hagi agradat molt aquest any l'Scratch, posarem millores per l'any que ve. Agrair també tot l'esforç de tota la gent que està al darrere d'aquest projecte, tant per part de M-Schools com del Departament d'Educació com de Secretaria de Telecomunicacions, perquè són molts els que estan darrere, formació de professorat, els vostres docents i vosaltres acceptant-ho i tirant endavant cada dia aquests reptes. Així que felicitats i moltes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies. I ara ja per com a comiat,
Clar, estava pensant, si l'any que ve és el 10è aniversari, no sé si en lloc d'una amanida igual haureu de fer un menú complet, no? Fent a les canys, dic jo, primer, segon, tercer plat. Bé, la veritat és que moltes gràcies, acabem aquí aquesta cerimònia. Gràcies per ser-hi cada any. Em Schools també, jo a nivell personal també vull agrair aquesta tasca que empeny a la gent jove a estar en digital, però professionalitzant-se des d'edats molt joves, i això és molt important per al vostre futur, no? Les societats evolucionen i aquesta evolució i revolució digital no seria possible sense persones que l'impulsin, i per tant també agrair als centres, les aules que esteu posant aquest esforç paral·lel, no? A les assignatures, heu començat a dissenyar i a posar en pràctiques aquesta transformació, sou els grans protagonistes, i també no només els que són aquí físicament, sinó també a tota aquesta gent, a tots aquests centres que mostràveu tanta alegria amb aquestes connexions que hem fet. Moltíssimes gràcies, perquè es respira talent, es respira com una energia positiva que en aquests temps costa molt de trobar. Per tant, molt d'optimisme, molt d'esforç, i també agrair la tasca impressionant que en aquestes èpoques i des de fa ja uns quant temps estan fent els docents, perquè déu-n'hi-do el que han de fer, i també els hi hem d'agrair tots plegats als centres. Un aplaudiment. Bé, i fins la pròxima, fins a la 10a edició. Adéu.